Hola, molt bona tarda a tothom. Benvinguts al que serà el combat definitiu del retail. El meu nom és Anna Muñoz, soc de l'equip de comunicació de l'Escola de Comerç i Distribució Escodi, que està adscrita a la Universitat de Barcelona i que és l'organitzadora d'aquesta vetllada. Intentaré, al llarg de l'estona que estarem junts, fer d'àrbit d'aquest enfrontament, que els prometo que serà incruent, és a dir, no hi haurà imatges perilloses per la seva salut psicològica, però segur que no deixarà de ser ni intens ni decisiu. En aquest combat coneixerem les característiques del consumidor online i offline, com ha de ser la botiga física i la digital i quin és el futur a mitjà termini i, segons els entesos que m'acompanyen, de cada canal de venda. El que no els puc assegurar és que aquest combat finalitzi amb un clar guanyador o amb un vençut, ni tan sols que quedin empatats a punts. Això és una sorpresa que reservem per al final de l'enfrontament. Espero que, a més de transmetre el coneixement dels professionals i els docents d'Escodi, passin una estona agradable amb el format que hem pensat per a aquest acte. Abans de començar aquest combat, em permetran que agraeixi de forma molt especial la col·laboració d'Estrella Damm amb l'organització i la transmissió en directe d'aquest combat, així com les representants de Forn Baltà, Projecte Ulisses i Experiència BB, que participaran aportant les experiències de les seves botigues i serveis com si fossin una mica els spàrrings o els entrenadors d'aquests dos combatents que ara us presentaré. Aprofito també l'ocasió per recordar a tots els assistents que Escodi, a més d'impartir el grau universitari en comerç i distribució, també porta a terme projectes d'investigació com l'anàlisi de la salut del comerç català, que es realitza 2 cops a l'any i que es coneixen com les ESCO, i que un dels seus objectius és acompanyar-los amb la seva evolució per consolidar un futur prometedor a un sector tan important com el del retail, i per això també fa formació específica per a professionals. Crec que hauria de finalitzar les introduccions i comencem el combat definitiu del retail. A la meva dreta i en defensa de la botiga física, l'Albert Vinyals, doctor en Psicologia i Consum i, a més, fill i net de botiguers. Té un postgrau en Psicologia de la Creativitat, Comunicació Creativa i en Religions, Immigracions i Identitat. Ha treballat a multinacionals de la publicitat com a creatiu publicitari, tant per clients multinacionals com per a clients del sector retail. Compagina la direcció creativa publicitària amb l'assessorament a comerços i la docència universitària des de l'any 2007 a Escodi i a la UAB, impartint les assignatures sobre psicologia del consumidor, neuromàrqueting, psicologia social i pensament creatiu. A més, l'Albert se'ns ha tornat escriptor recentment i ha publicat un llibre que es diu El consumidor tarat, que està editat el 2019. Un fort aplaudiment per l'Albert. Tindrà com a un col·laborador inestimable en Josep Baltà Pelegrí, que és propietari i forner del Forn Baltà, forn de pa i brioixeria tradicional on també es poden fer degustacions. Ell és la 4a generació de forners. Forn Baltà es va fundar el 1934 al barri de Sants de Barcelona. Josep Baltà ha estudiat a l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona l'especialitat de cuina, ha realitzat diversos cursos d'especialització a l'Escola del Gremi de Forners de Barcelona i un curs de gestió de comerç, com no podia ser d'una altra manera, a la nostra escola Escodi. Mestre artesà alimentari, va obtenir
la Llesca d'Or com a mestre forner a l'edició de l'any 2015-2016. Però, clar, no hi ha combat si no hi ha dos que s'enfronten. I per això, a la meva esquerra, els hi presento el Joan Morales. Ell serà el defensor de la compra online. Ell és doctor cum laude en Psicologia dels Recursos Humans i les Organitzacions per a la Universitat de Barcelona. Diplomat amb estudis avançats d'Economia aplicada i màster en Gestió del Coneixement i Societat de la Informació per la UOC. Professor de grau a Comerç i Distribució d'Escodi i professor d'altres universitats a nivell nacional i internacional. És assessor i dissenyador de programes de formació específics per l'e-commerce, per les empreses que disposen de botigues virtuals per ajudar-les a fidelitzar els seus clients. En Joan Morales també tindrà un sparring col·laborador al llarg de la tarda i serà en Dani González. El Dani González és publicista, apassionat del màrqueting i del món empresarial, organitzador d'esdeveniments multitudinaris que han obtingut premis a nivell nacional. Propietari d'una agència de publicitat, dona suport a les persones que volen tenir la seva botiga en el canal online. Durant 20 anys ha dirigit empreses de molts diversos sectors. I l'hem convidat perquè ell és el creador d'un interessant projecte que es diu ulyssesproject.com, on comparteix la seva experiència amb els últims coneixements perquè els negocis puguin fer el seu salt a internet. Tindrem un cinquè col·laborador en aquesta tarda, que és d'aquells que són tan espavilats que juguen a les dues bandes. Jugaran a la banda de l'Albert i a la banda del Joan. Es diu David Millà i ell en realitat és un emprenedor. CEO i soci fundador de Born2Be i Experiencia Bebé, que són establiments comercials de moda infantil i pericultura que tenen seu a Sabadell, Sant Cugat, Vic i Barcelona. Des del 2019 és soci propietari de Limo Basics, que és una marca de tèxtils per a bebès. Ha estat a diverses empreses internacionals com Pierre Fabre, que és l'empresa que comercialitza marques que tots coneixem com Galènic o Avent. Va ser soci fundador de Gimage Pharma i ha estat director comercial de Best Business Service, una consultoria de programes de gestió i tecnoconeixement. Però amb ell, jo el deixarem pel final, veritat? El deixarem pel final, el Rit. El combat està organitzat en 4 rounds i cada un d'ells l'iniciarà un dels dos combatents de forma alternativa. Només hi ha 2 regles de funcionament que són molt clares. Una, intentarem respectar al màxim els temps assignats a cada round i que els 2 púgils no es donguin cops baixos o el que per vostès i per mi seria que facin afirmacions que són mitges veritats i que acaben sent mentida, però jo confio en ells. I ara comencem el combat del retell. Seiem? Molt bé, així m'agrada, de bon rotllo, que sí? Deixem guants i tot. Sí, jo crec que hauríem de deixar una mica els guants perquè es tracta que establim un diàleg que ajudi tant als retailers com al públic en general a entendre què està passant amb el retail, com ens ha afectat la pandèmia i quin és el seu futur a mitjà termini. Aquest primer round el dedicarem a conèixer el nou consumidor. Tenim 15 minuts. Controlem una miqueta el temps i tenim 15 minuts per debatre aquest tema. Jo començaria per tu, Albert, i amb una qüestió que després traslladarem al Joan, i és què fa que un consumidor es decideixi per comprar en una botiga física
o per comprar en una botiga online? Albert? El tema de pensar en la botiga física, el fet que un consumidor consumeixi la botiga física, d'entrada hem de pensar en quin perfil de consumidor segueix cada canal. La sort de la botiga física és que és un tipus de format que tot tipus de consumidors la segueixen. Ja és perquè és el mercat més madur, evidentment, per tant pots tenir gent de totes les edats, però és que també una botiga física ben adaptada a les persones més joves també s'hi poden adaptar. Per tant, que un consumidor vulgui anar a una botiga física té des del factor proximitat, que ara amb la pandèmia s'ha vist com ha crescut les compres a llocs que estan propers a nosaltres, el factor experiencial, per tant, viure una experiència, el costum que tenim a la nostra societat, que és, mira, el dissabte me'n vaig a mirar botigues, o vaig per al centre de la ciutat a mirar botigues, o me'n vaig a un centre comercial. Per tant, és més que comprar i emportar-te un objecte, que seria una cosa com més freda, la botiga física inclou, és una experiència del nostre dia a dia i alguna que ens omple més enllà de simplement emportar-te aquest objecte, que seria alguna molt més fred. Joan, hi ha una cosa que te l'ha posada fàcil, eh? Ara li pots donar una donar bona dreta amb això de la proximitat. Tu què creus que fa que un consumidor compri en una botiga física o una botiga online? D'entrada, que és molt més còmode comprar a través d'una botiga online i sobretot pensant no tant en les empreses, sinó en el propi consumidor. O sigui, hem de partir de quines són les necessitats del consumidor i, en aquest cas, un dels factors i un dels elements determinants és la comoditat. La part social està molt bé, però la meva pregunta és cap a quin tipus de societat anem? Tindrem molt de temps per anar a comprar? És el mateix disposar d'un aparador a les 24 hores que això li dona o li resta possibilitats al consumidor perquè acabi comprant a la botiga física? Hi ha elements, com pot ser el fet que tu puguis disposar del producte en menys de 48 hores, que aquesta comoditat no la pots trobar. A més, hi ha d'altres elements. Si parlem del preu, el consumidor pot comparar ràpidament en diferents pàgines web l'element preu. De fet, és un dels principals motius de per què la gent compra online. I amb això, amb el preu, no poden competir les botigues físiques. Tu estàs d'acord, Albert? Que el tema del preu, si mirem de cara al comerciant, el que ens trobem és que ens patem els marges de benefici i s'acaba el negoci molts de cops aquí. El tema de la comoditat és relatiu, perquè més còmode que t'ho portin al cap de 24 hores és tenir el moment. Estàs allà, a la botiga ho proves, no em funciona, puc tornar. Tots ens haurem trobat amb l'experiència de tornar algun producte online i a vegades el rotllo és que imprimir un paper, ficar, no sé què, a aquesta hora ve el que m'ho ve a buscar, estàs a casa? No, estic... Per tant, la comoditat a vegades és relativa. És còmode l'engany que tenim a vegades, que és estic tranquil a casa, faig clic i ja ho he comprat. Però, clar, després ho has d'agafar, has de rebre-ho, has de provar-ho, que no funciona, tornar-ho, ostres, que m'han fet pagar un altre cop l'enviament. Per tant, és una comoditat relativa. La comoditat, a vegades, que depèn de quin factor tinguem en compte. Els consumidors pot semblar que ara en un moment de crisi el preu és el principal factor, però, per exemple, amb l'última enquesta que havíem fet amb Escodi, quan miraven els factors d'èxit dels comerciants que els havia anat bé amb la pandèmia, que havien sigut pocs, però hi havia un 20% que els havia anat bé. El preu et ficava com el 8è factor. O sigui, els factors que deien que els valoraven els seus clients era el valor emocional, vol dir l'experiència amb ells, la seva especialització, ostres, soc una persona experta que et puc assessorar, i el preu, el trobes al 8è factor, com a factor decisor d'una compra. Sí, Joan, però... Clar, jo no conec exactament les dades d'aquesta enquesta i jo estic parlant a nivell genèric d'un perfil genèric de consumidor online. Llavors, estic d'acord amb que l'experiència social de la botiga física és més difícil de traslladar a la tenda virtual, però, evidentment, a la botiga virtual hi ha d'altres elements que surten. Com, per exemple, tu en una botiga virtual, tu has dit una mitja veritat, que és que tu has de pagar l'enviament, la tornada del producte. Això no sempre és així. No totes, evidentment. Llavors... La meva última compra sí que m'ha passat. L'última compra he tingut que pagar 7 euros de l'enviament. Però, clar, al final, el tema de l'online dependrà molt del tipus de societat a la qual ens encaminem. I el tipus de la societat a la qual ens encaminem és una societat en la qual la manca de temps és un factor determinant. I no només això, sinó que la generació que ve
és una generació totalment digital, que això també ho hem de tenir en compte. Sí, de tendències en parlarem, tenim un round específic, si et sembla bé en parlarem més endavant. Crec que podríem plantejar un altre tema i és, tenim comerciants o botiguers que han optat per una fórmula de botiga física i poden haver-hi comerciants que hagin optat per una botiga virtual. Albert, què pot fer un comerciant en botiga física per potenciar el seu canal de venda? El que pots fer amb la botiga física és cercar principalment el que et diferencia de la competència i, en aquest cas, el que et diferencia de la competència online. El que no li pot oferir la competència online, que és aquest assessorament especialitzat. Per tant, t'explico el producte, te'l busco. Han tingut a buscar-lo a vegades, que de cop ja ens anem al món online, en realitat. L'experiència emocional, que és el que dic, l'estudi aquest que comentava que havíem fet amb Escodi, i l'experiència dels comerciants molts de cops ho diuen, no? El client et valora molt aquest tracte, el que et conec, el que estic per tu. Que aquí hi ha un petit problema, que dius, ostres, ens anem a les generacions més joves. Als meus estudiants no els agrada que els vinguin a parlar i tal, ells volen el producte. Però és que a la botiga física l'experiència també pot venir dels productes que estàs veient, el que estàs vivint, la pantalla, el que toques. Per tant, és viure alguna cosa amb el comerç físic que no viuries sol a casa. Per tant, ja que som animals socials... I la interacció social, no? Clar, és la interacció aquesta que tens amb altra gent i el que estàs vivint una experiència. I som animals socials, en el fons. I ser un animal social no vol dir que hagis de parlar amb tothom de la botiga, però ens agrada estar rodejats. Ningú se'n va de festa sol. Estem en moments festius, ens agrada estar rodejat de gent. I això t'ho dona aquest espai físic, ja sigui comprar al mercat, ja sigui comprar una botiga de roba o una botiga del que sigui. I amb una botiga virtual, Joan, en tinc prou només que col·locant els meus productes en fotos? No, ni molt menys. O sigui, primer de tot, has d'investigar molt bé quin és el teu target i conèixer molt bé quines són les seves característiques. No pots penjar 4 fotografies en un catàleg i pensar que et compraran a partir del catàleg. El que sí que té d'avantatge la botiga física respecte a la botiga... la botiga virtual respecte a la física. Respecte a la física és que permet una interacció un a un. O sigui, tu pots fins i tot personalitzar productes, des de fer pastissos personalitzat. També pots interactuar. Això que hem dit de la socialització, també hi ha un element de socialització. El que passa és que és diferent. Utilitzem d'altres formats, utilitzem comunitats, utilitzem foros, utilitzem xarxes socials. És diferent. No podem comparar el fet que sigui més o menys social un entorn o un altre. La pandèmia, aquesta Covid-19, com ha afectat les tendències dintre del que és la botiga física i dintre del que seria la botiga virtual? Que a més, des del punt de vista del consumidor, que és el que estem veient... Sí, estem parlant des del punt de vista del consumidor. Com a consumidors hi ha la pròpia restricció que, evidentment, ha afectat la botiga física perquè no has pogut anar a la botiga física. Dins d'aquestes restriccions, una afectació molt directa que ha fet amb la botiga física ha sigut que ha augmentat, per exemple, a nivell de ciutats com Barcelona, el negoci en barris més perifèrics, que abans serien com barris més dormitori. Per què? Perquè molts de cops hi teletreballem, que només hi anaves a dormir, no? Per tant, estàs durant el dia i compres en aquest barri. Per tant, ha augmentat aquesta proximitat. També la pandèmia ha fet una cosa en el consumidor que no s'havia donat mai, que era que durant pràcticament 3 mesos de la nostra vida no hem estat tan exposats a estímuls publicitaris. Per tant, ens hem convertit una miqueta menys, entre cometes, com anticapitalisme. Més que anticapitalisme, ha sigut un consumidor més auster. O sigui, un valor que ja s'estava donant, que era el de la sostenibilitat, molts consumidors l'han traduït en que, 1, estic en una crisi, per tant no gasto tant, redueixo el consum. 2, he estat menys sobreestimulat i he vist que podia viure sense comprar tant durant aquest temps. Per tant, ha fet que quan hem sortit a comprar, hem comprat a vegades inclús d'una forma una mica més ètica, els consumidors. Buscant aquesta proximitat, mirant bé d'on venia el producte, tot i que, per l'altra banda, efectivament, s'han disparat les compres online perquè no podíem sortir a comprar, era més còmode, hi havia moltes èpoques que algunes botigues no hi hem pogut anar-hi, però quan hem sortit a comprar ens ho hem mirat una miqueta més des del punt de vista de la sostenibilitat. No tant només del preu, que seria com l'evident, no? L'anterior crisi només miràvem preu, era low cost, outlets, i ara si mirem tampoc van sortint tants nous outlets. El que surten és liquidacions, perquè hi ha negocis que no sobreviuen. Ara busquem productes amb història, no? Amb història, per un costat, que tingui el valor, i un dels valors principals és aquest, la proximitat, que estigui fet aquí, que qui ho hagi fet hi hagi alguna cosa darrere, més enllà de, mira, simplement em compro un objecte.
també estem molt sobreequipades les persones, tenim moltes coses, per tant. Joan, jo crec que aquesta pandèmia, el que és la botiga online, li ha donat un impuls molt important, no? Sí, li ha donat un impuls molt important. També depèn del sector, però evidentment amb el sector alimentari ha tingut un gran impuls. També un altre element que cal destacar és el fet que s'han incorporat nous internautes de segments de població que fins ara no compraven, però per necessitat. O sigui, no se sap si exactament això ha vingut per quedar-se, i soc honest en aquest sentit, però el que és cert és que la pandèmia ha exacerbat la tendència cap a la qual ens dirigien. El consumidor també s'ha tornat més exigent, s'ha tornat menys fidel a les marques, compara molt més, també passa més temps davant de pantalla i això és lògic que succeeixi així. I un altre element que comentava Albert, que té raó, o sigui, el consumidor demana sostenibilitat i comerç de proximitat, però la qüestió és que una cosa és el que demana i una altra cosa és si s'ho pot permetre. És a dir, les enquestes, fins a cert punt, s'han de comparar també després amb comportaments efectius. No es val només amb el que ens diu el consumidor, sinó que després allò s'ha de traduir en comportaments efectius. A nivell de més dades, dir que al primer semestre del 2020 van comprar gairebé 22 milions i mig d'espanyols online, que és una xifra prou important. Sí, els avis han perdut una mica la por per necessitat, no? Ara, per tancar aquest tema del consumidor, aquestes tendències que heu expressat tant en un sector com en l'altre, en un canal de venda com en l'altre, es mantindran quan ens vacunin a tots i torni aquesta nova normalitat? Clar, què ens pot passar? La Covid principalment, que això ho explico moltes vegades, ha sigut un potenciador de canvis que s'estaven donant. Ja estàvem més temps a casa abans de la pandèmia, ja intentàvem ser més sostenibilistes, buscar la sostenibilitat, ja creixien les compres online. Per tant, aquestes tendències s'han potenciat. Quan desaparegui la Covid, doncs mira, ja no tindrem tanta por de relacionar-nos, per tant, aquesta desapareixerà, però crec que gairebé totes les altres aniran mantenint. La prova és que amb la crisi del 2008, quan ens estàvem recuperant econòmicament, moltes tendències que havíem après, aquesta compra low cost, l'outlet, tot, es havien mantingut, ja no ens calien. Per tant, molt possiblement, moltes d'aquestes, estem més temps a casa, consum per la llar, per tant, més hores de pantalles, unes llars més ben equipades, a la que pots et canvies decoracions, el tema de l'activisme amb el consum, que no ho havia comentat, aquest també anirà creixent, vull dir, mirar com és la marca darrere, si va amb les meves idees, marques que s'atreveixen a posicionar-se políticament, marques feministes, marques sostenibilistes. Per tant, aquesta tendència es pot mantenir, evidentment la tendència online es mantindrà. Ja veurem com, perquè efectivament, quan mirem les xifres, intentem ser molt sostenibilistes, però el que guanya, per exemple, amb l'online és Amazon. I Amazon normalment no preguntes, ostres, a veure com ho han fet, barat ho trobo i ho compro. Però sí que algunes, que és molt contradictori el consumidor avui en dia, però moltes d'aquestes tendències jo crec que s'aniran mantenint. Tu creus que la compra online ha arribat per quedar-se o que continuarà creixent els percentatges que ha crescut durant aquest any que portem de pandèmia? Home, jo crec que al final tot té un element que va més enllà d'aquest fet de si es quedarà o no, i és quin tipus de societat tenim previst de cara al futur. Tenim una societat en la qual la piràmide de dalt sigui minoritària i la gent de baix pugui comprar només per low cost, llavors, evidentment, es quedarà i, a més, s'accentuarà aquesta tendència perquè la gent no tindrà més remei. O sigui, si nosaltres volem tenir una societat cohesionada amb comerç de proximitat, això és incompatible amb salaris baixos. Això és incompatible. Perquè m'estàs espantant, eh? No, jo simplement penseu que de cada 4 consumidors que entren a Amazon, 3 estan comprant per preu. I l'índex de confiança en una escala que va de l'1 al 7 és de 6. I de tornar a repetir, de 6,2. O sigui, de fidelització i, clar, davant d'això, com pot lluitar el petit comerç? Amb quines eines? A més, hi ha un altre element del qual no he parlat, que és que tota la informació des d'una botiga online és molt fàcil de gestionar. A través d'un dashboard tu pots visualitzar en tot moment en quina situació tens el teu negoci.
Però el petit comerç, quines eines té per captar aquesta informació? Quines eines? L'Albert ens ho explicarà en aquest segon round, perquè, senyors, hem acabat la primera escomesa. Han sentit arguments en relació a l'actitud del consumidor des dels defensors de la botiga física i des dels defensors de la botiga virtual, encara que el Joan ens ha espantat una mica, però bé. El segon round el dedicarem precisament a la botiga. És a dir, parlarem de com ha de ser aquesta botiga física, poder per superar els problemes que plantejava el Joan, i com ha de ser la botiga virtual que fidelitzi el seu client, o si el petit comerç pot tenir un model de botiga virtual. Què ha de tenir una botiga física, Albert? Tu vols començar, Joan? Perdó, sí, moltes gràcies. Has vist que és molt Sí, educat, m'ha molt educat. recordat exactament els torns. Com que ho veig fàcil guanyar-ho, doncs que comenci. Què ha de tenir una botiga virtual per fidelitzar els seus clients? Primer de tot, ha de complir amb les 5 funcions que ha de tenir qualsevol botiga virtual, que és la d'informar correctament, que hi hagi un bon sistema de pagament, si pot ser variat millor, perquè és un dels elements que... Què és un bon sistema de pagament? Un bon sistema de pagament vol dir que li donem diferents opcions al consumidor perquè pagui. No només, per exemple, donar-li el fet de pagar per targeta de crèdit, sinó que pugui pagar per PayPal, que pugui fins i tot fer a través de transferències, és a dir, que ofereixi la botiga diferents opcions. Tot el que és deixar escollir al consumidor afavoreix que sigui fidel. Al final, l'element determinant de la botiga online és el grau d'interactivitat que té el consumidor. Llavors, li hem d'oferir també un bon servei postvenda, li hem d'oferir un bon catàleg de producte i, sobretot, un bon disseny. I, molt important, que la marca, el valor de la marca, una marca consolidada, normalment, habitualment ho fa, transmet els seus valors a l'entorn virtual. Doncs qualsevol botiga online, sigui d'un petit comerç, sigui el que sigui, de qualsevol sector, ha de transmetre els mateixos valors perquè inspira confiança. Albert? Per la botiga física, d'entrada un apunt amb el que comentàvem abans de la fidelitat, efectivament, amb el comerç online són poc fidels. Com a molt són fidels a Amazon, però Amazon n'hi ha un, el qual paga menys d'un 1% d'impostos al nostre país i no és el millor model que hi ha, però funciona molt bé. Dins dels altres competidors, la sort de la botiga física és que és un format que solem ser molt fidels quan ho fan bé. Que en realitat seria en qualsevol format, però en la botiga física és més fàcil aconseguir la fidelitat bàsicament perquè està el valor de les persones. I en part, a vegades tens la fidelitat amb la persona aquella que és simpàtica que vas a la parada del mercat, que saps que no és la més barata, però tens bon rotllo i tal, i segueixes anant-hi. Les persones en realitat són fidels per naturalesa, no infidels. Els que deixen de ser fidels quan ja no es cuiden bé. Tant si una botiga física ho fa bé, són fidels. Com ho ha de fer-ho bé? El que deia el Joan aplicat al comerç online es pot aplicar, evidentment, a la botiga física. Una bona gestió d'informació per la qual cal molta formació i ficar també tecnologia a la botiga, el que passin coses, el que explicava abans. El màrqueting aquest experiencial no és només que l'aparador sigui més bonic, és que un dia potser hi ha un concert a la botiga, un dia potser una presentació d'un llibre, o sigui, ha de tenir vida, han de passar coses, tota la gestió emocional, per tant, comerciants que et somriguin, que siguin simpàtics, que parlin, que et coneguin, encara que sigui una venda autoservei, però almenys rebre un somriure i aportar solucions. Per tant, el negoci físic, canviem de mentalitat i fem-lo sempre des del punt de vista de què t'estic solucionant a tu com a client. I si t'ho puc oferir, perquè soc el més especialista, perquè t'ho sé explicar bé, llavors és quan els comerços acaben sent fidels, perquè podem ser fidels, evidentment, en un comerç. Joan, què aporta el canal virtual a l'entorn social? És a dir, què ens aporta com a canal de venda? Què aporta a la societat? A la societat, primer de tot, doncs una altra opció de compra que no passa al canal tradicional, no? Això és obvi. Però a part d'això, t'obre un ventall de possibilitats molt gran en quant que tens una finestra oberta a tot el món. O sigui, tu pots comprar productes de qualsevol lloc del món, cosa que el comerç de proximitat ho té difícil. Aquest seria un element del que aporta. Després també aporta el fet que
si ho mirem des del punt de vista de la gestió mediambiental, doncs aporta el fet de que si jo m'he de traslladar a un hipermercat, necessito desplaçar-me i això suposa un consum, uns costos mediambientals que, evidentment, online ho tens des de casa i fas la comanda i s'ha acabat. A més, també uns costos en termes de temps, que això no ho valorem. O sigui, nosaltres diem, sí, potser trobarem alguna cosa més barata en l'entorn físic, en l'entorn presencial, sí, però el temps teu de vida que has dedicat a desplaçar-te fins allà, que d'alguna manera ell ho ha plantejat com un avantatge, jo no ho veig com un avantatge, perquè el nostre temps de vida val molt més que qualsevol quantitat de diners i és limitat. Ara te l'ha deixat votant a tu, Albert? És a dir, això de l'aportació mediambiental... Medi ambient, puc començar amb el medi ambient. Medi ambient depèn de quin tipus de compres. Si comprem amb les compres que fèiem fa uns anys, que ens anàvem el dissabte a l'hipermercat i omplíem, els hipermercats miren quants queden. Gran part de la compra d'alimentació sol ser més de proximitat, que hi vas caminant amb el carro de compra. Per tant, això poc contamines. Si féssim les compres online, amb les quals a cada compra tu carregues 20 i pico productes del mateix servidor i t'ho porta a casa, compro. I et vingués tot amb el mateix paquet. Què passa? Les compres online normalment entres a comprar una cosa. I et ve, la furgoneta ja ho pensa bé, vull dir, repeteix a tu, a l'altre, però clar, és un paquetet tot molt super empaquetat que t'ho torna a tu sense comptar que l'hagis de tornar. I després agafes un altre paquetet i un altre paquetet. En canvi, amb la botiga física, quan vas a comprar, jo surto amb el carro i torno amb un carro ple. Normalment hi vaig molts de cops caminant. Per tant, la sostenibilitat, si es fes una compra online molt racional, però normalment és això, és més l'impuls. No vull això i em compro un objecte. L'altre és què porta al meu entorn uns comerços. El que hauríem de pensar és com seria el nostre entorn sense comerços. I tots hem estat en temps de pandèmia, hem sortit al carrer i hem vist el que eren uns carrers amb les botigues tancades. I és el no res. Això sí, hi havia moltes furgonetes de repartiment, però tampoc ens aportava gaire a la nostra vida. Que el comerç físic ens dona vida a la ciutat, aquest temps que perdem en realitat és un temps a vegades guanyat, perquè és una experiència que pot ser xula, i a més és un espai que una cosa que no té el comerç online és que ens estimula els 5 sentits. O sigui, tu pots treballar més enllà de la vista, tu pots treballar amb la música, que el comerç online ens molesta molt, que ens fiqui musiqueta en una web, pots treballar amb l'olfacte, pots treballar amb el tacte, pots treballar inclús amb el gust, com portaré el meu convidat, ell treballa evidentment amb el gust. Per tant, enriqueix en realitat les ciutats. Tant que a nivell de Catalunya dona lloc de feina a més de 300.000 persones, per exemple. Contra aquest argument, Joan, ho tens complicat, eh? No, sí, ho tinc complicat, però clar, ell ha fet també una mitja trampa. I és que el lliurament del producte ha de ser a casa teva i no necessàriament ha de ser a casa teva quan compres online. Pot ser que a la botiga física et deixin allà el producte i tu el vagis a recollir. Per tant, la reducció en quant a packaging podria ser substancial si es fes d'aquesta manera. I un altre tema que volia comentar és que aquestes compres que ell comenta que no s'han fet a l'entorn físic, amb el temps de la pandèmia no és totalment cert, perquè la gent, amb la por al coronavirus, quan ha de comprar al supermercat, ha comprat més quantitat de la que comprava abans de la pandèmia. Molt bé, trobo que estem tenint un combat absolutament educat, pacífic, tranquil, encara que els arguments són bastant contundents per un costat i per l'altre i tindrem difícil donar una alternativa a aquestes dues opcions. Crec, sincerament, si no teniu res més que aportar, que podríem passar al tercer round. Sí? Us sembla bé? Perfecte. La vetllada està arribant al seu equador i volem que aquest combat guanyi en intensitat. Per això, l'Albert podrà comptar a partir d'ara amb el suport del Josep Baltà. Josep, si ens vols acompanyar, sisplau. Us recordo, Josep Baltà és propietari del Forn Baltà de Barcelona, la quarta generació de forners. Benvingut, Josep. Bona tarda. El Joan també té un sparring col·laborador, que és el Dani González. Dani, ens vols acompanyar, si us plau? Et faig lloc? Pots seure, Josep? Quan parlis et passo el... Passa, passa.
Molt bé. Aquest tercer round el dedicarem a quin és el futur de la botiga física i de la botiga virtual. Una qüestió que segurament centra moltes de les incerteses que tenen els nostres espectadors avui. Aquest round ens toca començar-lo amb els defensors de la botiga física i tindrà una durada màxima de 20 minuts perquè comptem ja amb uns col·laboradors. Endavant, Albert. Quin és el futur de la botiga física? El futur de la botiga física, comptant la competència que hi ha i els nous tipus d'hàbits del consumidor, és viure una experiència a la botiga. O sigui, ja s'ha acabat el temps que la botiga física era un magatzem on tu hi recollies productes. Això és les pàgines online. Per tant, com ha de ser una botiga física? Un espai on hi passin coses, experiencial, i jugar amb la sorpresa sempre, que sigui un lloc que arribes i, ostres, no t'ho esperes, no ho trobes, perquè és diferent, perquè estan molt especialitzats i estan coses que no te les esperaves. Comerços cada cop més híbrids, on hi juntis tipus de comerç. Ja no pot ser només, a vegades una botiga de roba, pot ser una botiga de roba, on te fas showrooms, on te fas desfiles i potser té un bar. Que això també té molt a veure amb les administracions que ho permetin o no ho permetin. Però, per tant, ha de ser un lloc molt més experiencial, que hi passin coses i que ens vingui de gust estar-hi una estona. I combinat això també amb la botiga de proximitat que t'és útil. Vull dir, necessito una cosa i l'agafo aquí a prop, com aquests, la fruiteria que hi ha al barri, però sempre donant-li el matís aquest de l'experiència i el valor aquest d'estimular els 5 sentits, com explicava abans. Per tant, que ens vingui de gust estar-hi i que ens passin coses allà. Si fem aquest canvi, tu li veus molt futur? Una llarga història? Sí, és que no ha deixat de tenir futur. Han passat una crisi molt bèstia i han fet que moltes botigues haguessin de tancar, però també moltes que han acabat tancant ha sigut perquè no s'havien sabut adaptar a aquest nou tipus de consumidor i a aquestes noves tendències. Per tant, una botiga física ha de ser un espai amb el qual qui ho munta estigui format, per tant, saber que estàs muntant un negoci, vull dir, són empresaris de comerç. I a vegades muntar una botiga, abans era simplement obries un lloc, ficaves coses, no, han de passar-hi coses allà dins, i és el que us deia, aquest tema experiencial, molt ben posicionada en el mercat, per tant, pensar, a veure, al meu barri hi ha 30.000 fruiteries, doncs que cada una es posicioni d'una forma que no sigui la que es posiciona l'altra. Per tant, un negoci molt més professional, en el fons. Pels espectadors hem incorporat les mascaretes perquè ara les distàncies són més curtes i volem complir totes les normes de seguretat. En Josep Baltà és l'sparring col·laborador de l'Albert i ens explicarà la seva experiència, perquè jo crec que el forn d'en Josep Baltà ja havia fet aquesta transformació abans de la pandèmia i ens pot explicar una mica quina ha estat la seva experiència, la seva evolució i com ha superat aquesta fase. Molt bé, sí, els forns en general s'han anat adaptant al llarg del temps. El pa és un element o un aliment de primera necessitat. Al seu dia era bàsicament el que la gent depenia molt del pa, però ha anat evolucionant i ara passa a ser una cosa que és un luxe i ara ja és un plaer i és molt més. Nosaltres juguem amb avantatge. El pa ja està prescrit, és el pan nuestro de cada dia. O sigui que més voldrien els de l'online poder vendre cada dia una barreta de pa. El fotut és que si te'l porten 48 hores més tard ja està sec, o sigui que no pot ser. Ha de ser el pan nuestro de cada dia. La gent quan compra, aviam, cap a on anem? Deia, una societat que anem cap a quedar-se a casa, no. La gent passeja el bosc i compra, queda amb els amics i compra, va a voltar i compra i se'n va a comprar per comprar. O sigui que ens agrada anar a comprar. Nosaltres amb el pa tenim l'avantatge que la gent busca l'olor, la sensació, allò de l'acabat de fer, que la sent 100 metres enllà del carrer. O sigui, ja va pel carrer i ja sent l'olor del pa o de les pastes acabades de sortir del forn i això ens ajuda molt. Clar, online potser també arriba olor, però ens costaria més vendre-ho així. I busca l'experiència. Clar, nosaltres anem posant aparadors cada setmana, pràcticament cada setmana, el pan nuestro cada dia, hi ha un sant i un santet.
I cada setmana o són els bunyols, o són els tortells, o són el dia de Sant Josep, o Nadal, o ara la Pasqua. O sigui, ja tenim tots els aparadors de Pasqua. La gent veu el producte, es va animant, passa cada dia. Tenim la sort que tenim un comerç amb el pa, que la gent ve cada dia. I és un producte que compra cada dia. Ens és fàcil mimar el client. El veiem a diari. La gent gran és molt agraïda amb això i notes que realment venen perquè estan a gust, perquè els agrada trobar-se i que els diguis bon dia. El tracte és directe. Això ajuda molt a fidelitzar i et guanyes la confiança de la gent. Clar, amb això, jo quan volto per internet allò buscant alguna cosa, acabo una mica marejat, ja no sé qui fotre-li cas i apago la pantalla i me'n vaig i ho deixo estar tot. La nostra avantatge és aquesta, que tenim un producte que és fàcil de fidelitzar la gent perquè ens ve cada dia. A més, em sembla que al teu forn, a la teva botiga, també es pot fer degustació, és a dir, heu convertit l'experiència de client en alguna més que no només anar a comprar el pa. Sí, i ara amb les restriccions, clar, a les 5 de la tarda, que és l'hora de berenar, ens fan tancar. I la gent se'ns queixa i, clar, els hi podrien vendre la coca i el xocolata desfeta perquè s'ho emportessin a casa, però no ho volen. Volen tindre l'experiència allà. Volen sentar-se, sentir el confort, sentir les olors, sentir el soroll de la gent que va, que ve, d'aquell que entra, que saluden, els nens que surten del col·le, que estan berenant amb la iaia, la decoració. Volen tota aquesta experiència, volen allò. I no és el mateix comprar-s'ho i emportar-s'ho a casa. Això és alimentar-se, i alimentar-se, evidentment està bé, però el que vol la gent, quan ve al forn, volen aquesta experiència. Estar una estoneta en aquella espècie de merder. És com quan el que va al Mercadillo de la Zona Franca. Allí no hi ha ni marques, ni botigues, ni... Hi ha experiència. Vas allà a voltar i acabes comprant 4 coses. T'has gastat 10 euros que te'n vas satisfet. Però allò és una experiència. Compra total. I cada diumenge està a tope. Per sort, per sort. És a dir, que tu també coincideixes amb l'Albert que la botiga física té un llarg recorregut. Jo crec que sí, sí, sí. Les verdures fresques, la carn, el peix, el botiguer, la confiança, la simpatia, acaba sent un amic. És com els restaurants. Els restaurants també vas per la confiança, pel que et dona el restaurant, per l'entorn. Una calçotada online pot ser molt trista, em sembla, no? Aquestes coses s'han de fer amb un descampat i acabar amb pudor de fumat i arribar a casa, tip, i a punt de rebentar. I mira, parlant dels restaurants, pensem-hi, no?, amb els restaurants que han promogut la venda online, que es portin les coses a casa i ara els hi surt la competència d'unes cuines sense les despeses de menjador, sense que el cambrer es pugui guanyar la vida i fidelitzar el client i que els hi portin el menjar mexicà o una mariscada que arriba d'una cuina sense tot això. I el seu és menjar-se la mariscada al Botafumeiro, em sembla. Els hi havia promès que guanyaríem intensitat aquest debat. Joan, perdó. Oh, i tant. De les coses que havia explicat a nivell tècnic, coses que no he explicat. L'activisme en el consumidor, la seva botiga no ho he explicat, però fa uns aparadors, que es posiciona políticament, que hi ha gent que es posa les mans al cap, que es posiciona com un culer hipermega radical, hiperantimadridista, que això hi ha gent que la finalitza molt, per una banda, sin sentit l'ho he explicat. La part experiencial l'he explicat, inclús el Big Data l'he explicat, perquè el Big Data és que coneixes la Maria, la coneixes la no sé què, i saps el que volen aquelles persones, i s'ha anat adaptant a aquests clients. Per tant, hi ha la part aquesta, no només això, l'experiència del dia a dia, però hi ha bastanta ciència darrere també. Segur. La improvisació no porta mai a bon lloc. Joan, et toca a tu. No, jo el que veig és que ressalteu molt el tema experiencial i el tema socialització. És que és molt difícil sentir l'olor del pa per una pantalla d'internet. Sí, no, és que no es pot. Fins ara no es pot sentir l'olor del pa. En el cas que he comentat, totalment d'acord. O sigui, l'experiència d'ensumar el pa, de tocar el pa, probablement, no probablement, segur que té recorregut a nivell de botiga física.
Ara, d'altres productes que es puguin transformar de manera digital i que a la botiga física no aportin valor afegit o que siguin marques genèriques i que no tinguin cap tipus de valor per al consumidor, ho tenen més difícil. Llavors, estem parlant aquí a nivell genèric, però també hauríem de pensar una mica que depèn molt del producte. Una botiga, penseu, per exemple, en la música o en els llibres, la revolució que ha suposat en els darrers anys el fet que tot es pugui digitalitzar. El tema de Netflix, per exemple, i quin ressorgiment ha tingut tot això. Llavors, no podem dir, al final, no podem dir botiga física sí o no, botiga online sí o no, perquè hi ha uns elements compartits i hi ha altres elements que afavoriran un entorn o un altre. Però torno a repetir, per mi és molt determinant, molt, i això a nivell d'administracions ho haurien de plantejar, és quin model de societat volem tenir. Quin model de societat volem tenir? Una societat piramidal amb una cúspide molt petita de consumidors amb un poder adquisitiu superalt, amb una part de la piràmide mitjana en la qual no hi ha gairebé possibilitat de consum o es bellugui sempre cap a la part de baix, i una piràmide de baix construïda per gent que gairebé no pot comprar només que li permet sobreviure, o sigui, l'element de supervivència. Perquè això serà determinant perquè el comerç físic o el comerç electrònic tinguin més futur. Perquè si estem dient que el comerç electrònic, al cap i a la fi, la gent busca, i ho tinc apuntat, en el 80 i pico % dels casos, el preu o promocions, vol dir que l'element de socialització també és molt important. O sigui, que no... Jo estic a favor amb el tema de la socialització en aquest aspecte. Després ja veurem les tendències futures perquè, clar, evidentment, ara estem amb la compra online en el sentit que tu vas allà, agafes 4 cosetes, les fiques dintre del carrito, però, clar, en el moment que entri la realitat virtual, la realitat augmentada, et posin unes ulleres, tu puguis veure l'establiment, puguis agafar els productes i ho plantegis com una activitat lúdica, com un joc, serà diferent. Serà totalment diferent. També podrem viure l'experiència aquesta i podrem tocar els productes. Això no s'ha desenvolupat? No, encara no s'ha desenvolupat. El que poder llavors no serà una qüestió tant de preu, no? Perquè sembla que equipares molt botiga física amb poder adquisitiu, botiga online per qüestions... No, a nivell genèric, em refereixo al poder adquisitiu que tingui el consumidor en aquest moment. Perquè si al final el petit botiguer s'ha de guanyar la vida, si la variable preu és determinant perquè la gent compri online i els marges són més petits, llavors, perquè ell pugui viure i el consumidor pugui consumir, doncs necessitarem tenir uns salaris raonables. Bueno, tu també t'has portat un sparring col·laborador, entusiasta del món virtual i de la compra online, que és en Dani González. Dani, estem parlant molt de digitalització, sembla que el comerç del món mundial s'ha digitalitzat durant aquest any. ¿Això es real a la práctica? ¿Es real? ¿Desde la teva experiencia es real? 100%. En el último año lo que ha pasado es que ha adelantado el proceso que iba a pasar en los próximos 10. Entonces, ¿qué pasa? Hemos acortado 10 años de digitalización. ¿Eso qué ha hecho? Pues que todo el mundo salte a Internet, se lancen a la venta online. Antes de seguir, también le quería decir a Baltano lo que me decía él, lo que está diciendo hace un momento, de que le fastidia que a las 5 tienen que cerrar. Yo prefiero tener un mundo, o sea, un negocio 24/7. 24 horas, 7 días a la semana, 365 al año. Da igual que sea alimentación, da igual que sea formación, da igual que sea lo que sea. Con Internet tú puedes vender todo. Si tienes un buen sistema de envíos, no hay problema. Un montón de restaurantes, lo que decía de las cocinas fantasmas, yo también lo he visto esto. Pero es que, ¿tú qué prefieres tener? Un local que te cuesta dinero, 200 empleados que te cuestan dinero, evidentemente, un montón de gastos, que tú haces números. Y si tú destinas solamente el precio del alquiler de tu local a hacer campañas de publicidad, ¿a cuánta gente puedes llegar a impactarle? Es una barbaridad. O sea, no... El experto eres tú. No hay color, o sea, no hay color en ese sentido. Entonces, ¿qué pasa? Nosotros nos hemos encontrado, y yo vengo del mundo físico tradicional de toda la vida, de familia que ha tenido negocios físicos, de toda la vida. He tenido empresas de organización de eventos físicos toda la vida. Y veo, o sea... Me he encontrado mucha gente que ahora eventos físicos no puedes hacer. Un montón de negocios cerrados tienes también. ¿Qué te han dejado abrir? Te viene una pandemia que no controlas
como ahora, tienes que cerrar todo. Te han dejado abrir, sí, alimentación. Y no todo el día tampoco. Restaurantes cerrados. Tú vas por Barcelona ahora mismo y da pena ver Barcelona como está todo cerrado. Toda esa gente, si tiene una opción de poder tener su negocio online y seguir facturando, ¿no lo va a hacer? Evidentemente que sí. La experiencia, es la misma experiencia. No es la misma, pero puede llegar a llegar que sea muy similar realmente, porque según cómo tú lo montes, tú puedes hacer, por ejemplo, un webinar o un evento, como está haciendo Tony Robbins, que ha pasado a hacer eventos con 80.000, 90.000 personas físicos, a hacerlos online y que mete humo, mete música, mete de todo y el evento te dura 48 horas y funciona igual. Entonces estamos viendo de que la gente está consumiendo mucho más, ha aumentado, por ejemplo, cursos online, ha aumentado te lo digo de cabeza, era un 900%, creo que era la cantidad de cursos online que se vende, por ejemplo. Entonces, yo me encuentro, por ejemplo, gente que tenía escuela de baile, ha tenido que cerrar durante la pandemia. Se arruinaba, evidentemente. ¿Qué han hecho? Han pasado, les hemos ayudado a que monten su negocio con una escuela online en la cual está dando a sus alumnos la misma experiencia, porque tienes partes que son grabadas, evidentemente eso es indiferido, ahí la experiencia no puede ser, es información al final, pero luego tienes las sesiones presenciales, en las cuales con videoconferencia tú puedes ir a uno o a muchos. Entonces, a mí me dices, elige entre tener, evidentemente hay negocios que van a funcionar sí o sí, porque van a funcionar físicos sí o sí, es indiscutible, pero en general el mundo va orientado a lo online y es lo que van a convivir cosas, sí, pero vas a facturar mucho más. Yo estoy convencido que a cualquier empresario, a Balta mismo, si le decimos que él puede mantener su negocio físico y a la vez coger y facturar 3 veces más aprovechando el mundo online, ¿qué dirías? Depende del trabajo que em representi. Menos trabajo. Clar. Menos no, trabajo. no, tot és feina, tot és No, feina. no, menos trabajo. I després també és una manera de viure. Potser ens centrem molt en veure què és el client, el que vol, el que d'això, però hem de pensar també que l'empresari també tria la seva manera de viure. Sí. O sigui, els cursos de surf online jo no els hi veig massa futur. O sigui, han de ser a la platja, presencials i tecnologia, sobretot submergible, perquè si no, no es podran fer cursos. Te sorprenderies. O els guies de muntanya, el que fan també és portar-te una experiència a la muntanya i fer-te notar coses pel camí que ja hi ha aplicacions de guies i sortia l'altre dia per TV3, però no és el mateix que et porti algú a la muntanya o fer un curs d'esquiar. La manera de viure de l'empresari també és determinant aquestes coses. Hi ha empresaris que el que volen és tenir un contacte físic amb el seu client, amb compartir l'experiència, amb compartir els seus fets. Que es pot fer online? Es pot fer online, evidentment, però l'empresari també tria. Jo crec que hi haurà molt d'empresari que no voldrà estar venent des del sofà sense tindre aquesta experiència. No és la seva manera de fer. Vens de família comerciant, també. I clar, saps que hi ha tota una gratificació en el fet de poder contactar amb la gent que al final dius, i per què no es jubila? És que no em puc jubilar perquè jo m'ho passo bé, és la meva manera de viure. A mi m'agrada contactar amb la gent, vendre, guanyaràs més. És que no vull guanyar més. Jo la meva vida no es basa en el que guanyaré, sinó en la meva experiència de vida també, i amb el que guanyo ja en tinc suficient. Empresarialment és molt discutible, segur, però a nivell de vida yo creo que es una elección. Depende, porque, por ejemplo, si yo te dijera, a mí, por ejemplo, mis amigos, ¿vale? Amigos míos me ven a mí, por ejemplo, cuando pongo alguna foto en redes sociales y me dicen, ostras, son las 11 de la mañana y estás en la playa paseando al perro. Sí. Al día siguiente, ostras, son las 12 del mediodía y estás en el gimnasio. Digo, sí. Ostras, son las 6 de la tarde y estás en una terraza tomándote un café. Digo, sí. ¿Y cómo lo haces? Muy fàcil, lo tengo todo automatizado online. És una gran sort, Però mira, també et diré jo un amic meu que em deia, Josep, les coses bones passen en diumenge. I és perquè tothom el diumenge té festa i aquell dia és el dia que es comparteix. Tu estàs sol a la platja amb el gos, que està molt bé, però els teus amics no hi són.
No, pero yo conmigo al está final- el sábado, el domingo, cuando Al yo final quiera. el que ens agrada és compartir amb la gent i ja no estem ni comprant, o sigui, estem compartint amb les amistats. No? I em va dir, les coses bones passen en diumenge. Saps què vaig fer? Vaig deixar de treballar els diumenges. Vale, pero es que yo no trabajo ningún día, trabajo todos. Es la diferencia. Ja. Dani, de totes maneres, i ho sento però hauríem d'anar acabant, no tot funciona per internet ni No, per via evidentment. digital, ni crec que tothom que ha fet l'aposta del digital li hagi sortit també. Porque no sabía hacerlo. És a dir, tot és un problema de tenir les eines, 100%. de saber-ho fer com ho has de fer. 100%. I una altra cosa que voldria dir, i sobretot hi ha molt intrusisme professional que fa molt de mal. Sí. I llavors això genera desconfiança amb gent que podria tirar endavant els seus negocis perquè l'estafen. Sí, 100%. Bueno, teniu uns col·laboradors entrenadors magnífics, ara I van entenc amb la força. vostra Es que passió. para que te haga un pequeño inciso muy rápido, Sí, es que, por ejemplo, tengo una señora con 60 años, se dedica a dar clases de corte y confección, más personal que eso, poca cosa hay. O sea, con sus manos enseña a la gente, con la pandemia no puede dar clases porque le cierran. Pues está con 60 años, le hemos ayudado a que esté montando su academia online de corte y confección. Y es que tiene los mismos alumnos que tenía y más. Entonces, ¿qué vengo a decirte con esto? Que todo el mundo puede hacerlo realmente. Aprendiendo a hacerlo bien hecho, todo el mundo da el salto a Internet. ¿Que puede convivir con lo físico? Evidentemente. Sí, sí, i tant. Pero si es un plus que te permite facturar mucho más, vivir más tranquilo y tener la misma satisfacción o más, yo firmo ya. I de Ho fet, lamento. un segon, Joan, només. l'última No, puntualització. només una última puntualització. I hauríem de ser prou intel·ligents per saber conjugar tots els mons. Exacto, Perquè ja ens ha passat un cop a una pandèmia, qui diu que no es pot succeir amb un altre tema? exacto. Jo crec que el Joan el que està encetant és el quart round, que és la fase final d'aquest combat. Per aquesta fase final demanem que ens acompanyi a l'escenari, li cediré la meva cadira amablement, el senyor David Millà. No, no, això. Bueno, arribats aquí i després d'escoltar tots els arguments, serà molt difícil determinar qui ha guanyat en aquest enfrontament. Possiblement perquè, i ara m'hi poso al cantó dels consumidors, i amb la pandèmia hem accentuat el fet que optem comprar segons quins productes i segons les circumstàncies i segons el valor afegit que volem trobar en aquests productes, unes vegades per comprar amb la botiga virtual i altres vegades per comprar i tenir les experiències de la botiga física. Ens queden 20 minuts abans de donar pas a les preguntes que vostès hagin pogut plantejar. I ara voldria que els dos protagonistes d'aquest combat m'ajudessin abans de donar pas al senyor David Millà. Senyor Joan Morales, Digui'm vostè. després d'escoltar els arguments de l'Albert, el Josep, vostè qui creu que ha guanyat aquest combat? Jo crec que ha guanyat l'omnicanalitat. Que en el fons necessitem conviure tots els mons, el virtual i el de la botiga física. Albert. Jo m'he anat aguantant durant tots els meus arguments amb una cosa que no anava dient, que era com vivim els consumidors. Que clar, anem a la botiga física, però estem amb això. Que això ho necessitem per trobar informació, per comunicar-nos, inclús a vegades també per comprar, evidentment, i les persones vivim en els dos canals. No vivim en un sol canal, per tant, és totalment necessària una estratègia omnicanal, encara que sigui només a partir de comunicació, que em trobo bé en el Google Maps, però hem d'estar aquí també, perquè la botiga física només ens aporta les experiències, però també s'ha de nodrir d'aquest altre canal, encara que sigui això, per parlar-hi, per trobar-te el 24 hores en el client. Des del punt de vista de la botiga virtual, què és la omnicanalitat? Aquest concepte que hem tret al quart round d'aquest combat. No, l'omnicanalitat seria les possibilitats que s'ofereix al consumidor per triar el canal de compra, en aquest cas, o la botiga online o la botiga física.
Però això és tan fàcil com que jo tingui una botiga física i posi els meus productes també de forma amb una botiga online? No, és que primer de tot, abans de fer qualsevol pas amb la botiga online, el que has de fer és una investigació prèvia de quin és el teu target i molt bé, o sigui, no es tracta només d'utilitzar eines analítiques com Google, sinó pensar molt bé quin tipus de consumidor tens i quins valors, quines percepcions tindrà davant de la teva botiga. Al final, tots volem sentir-nos únics. Per què no una botiga dissenyada, i això també ha de venir, penso que vindrà, adaptada a les característiques de cada consumidor? Per què si a mi m'agrada el vermell i la base de dades ens permet dissenyar la botiga de manera personalitzada, jo quan la veia a casa meva no la puc veure de color vermell i l'he de veure de la mateixa manera que tothom? Anem cap a la individualització. Ens agrada, és una tendència de consum. Volem ser i volem sentir-nos únics. I això és el que permetria aquesta omnicanalitat. De fet, al final, la botiga online és un punt de trobada entre l'organització, la marca i el consumidor. Si hi ha discrepància entre les percepcions que té el consumidor i la marca, doncs, evidentment, tu no aconseguiràs vendre absolutament res en la botiga. I això suposa estudiar tota una sèrie de factors de tipus psicològic, de tipus social, que moltes vegades es dona per fet. I diem, no, anem a crear una botiga online simplement pel tema de disseny. Fem un bon catàleg, el pengent queda molt maco, sí, però el teu perfil de consumidor vol això o no vol això? Molt bé. Albert, des del punt de vista de la botiga física, què és la omnicanalitat? Clar, partint que la principal tendència, abans ho deia, la pandèmia que ens ha portat a ser més austers, però també a ser més comodons i buscar solucions i trobar una solució immediata. Que l'omnicanalitat és una solució davant d'aquell consumidor que es mou entre els dos canals. Som un consumidor que ja ens passem 4 hores davant de la tele, per tant, ara sumem les hores de la tele més les pantalles i el consumidor està aquí moltes hores. Per tant, d'entrada, el primer de tot és una via de comunicació. És una via de trobar-te amb el consumidor en moments que no està a la botiga. Per tant, és un anclatge. Jo surto a la botiga i em segueixes comunicant per l'Instagram, per al Facebook o per un canal teu propi. Per tant, és una via de comunicació constant. És una via de portar solucions. En la pandèmia, ara els consumidors rarament en segons quins negocis, i això ens ho dirà el David, per al tipus de negoci que té, molts de cop no vas a la botiga, perquè sí. En moments de pandèmia, després ja veurem, esperem que hi tornem, sinó que, ostres, teniu el producte, per tant, és aportar solucions. És inclús aportar solucions, ja que la botiga física és més especialitzada, en teoria, i s'ha d'especialitzar, doncs mira, si no també t'ho trobo online. I també el puc tenir en un mercat online. Per tant, són solucions infinites del consumidor, gestió de dades d'una forma molt més professional. Per tant, és com anar més enllà perquè les persones estan també en aquest canal. Que hi ha coses que per mi les experiències no les viurem igual. Perquè jo, quan vaig a un concert d'algú que m'agrada, em quedo enganxat en el terra i flipant en colors, i quan veig un concert per YouTube del meu grup preferit, estic netejant els plats. I en la cançó del Màxim Subidon, doncs estic esbandint els plats. Rarament, hòstia, estic veient un vídeo, ja està. Quan dono un curs online als meus alumnes, els pot agradar, funciona, però ho agraeixen quan venen a la classe. Però hi ha coses que, per exemple, amb la pandèmia no podem donar classes. Per tant, això ens ho ha solucionat. El webinar aquest el pot veure molta més gent. Per tant, és una solució molt útil en molts moments. Per tant, no serà la mateixa experiència, però és una grandíssima solució. Per això, un dels nostres convidats és el David Millà. Per això els he dit al començament que ell era un espavilat, perquè jugava als dos cantons. I li cedirem la paraula perquè ens expliqui la seva experiència omnicanal. Bona tarda. No sé si em sent, sí, no? Se't sent? Sí? Nosaltres sí, no sé. Doncs bona tarda i ara us explicaré breument, en un minut si puc, l'experiència sobre el tema d'omnicanalitat. Òbviament, tots els arguments de les dues bandes són vàlids i, a més, alguns d'ells força coneguts. Però sí que és veritat que, des d'un punt de vista del comerç, quan hem de pagar nòmines, no ho fem a base de zasques o d'arguments, sinó que ho hem de fer a base d'un compte de resultats. Llavors, quan jo veig parlar les dues bandes, que a vegades es parla molt de la demanda, en cap cas veig pràcticament la rentabilitat. Clar que el consumidor demana més barat i està més connectat amb ell,
Però, ostres, algú ha d'estar darrere d'Instagram actualitzant-lo, i algú ha d'estar darrere Google posicionant-se, i algú ha d'estar a Facebook i a TikTok i a totes les redes socials per poder-ho estar. I llavors això té un cost, no és gratuït. Llavors, o són les hores del petit comerciant si dedica a fer-ho a ell, que evidentment és fer-se trampes al solitari, perquè al final no és a cost de mercat, sinó és a base d'encara estrenyes més al cinturó. I clar, tot això aquí al final té un retorn. No, clar, és que estem competint, quan competim online, estem competint contra dos models a dia d'avui, al 2020, que són les marques pròpies, moltes vegades, molts que venen productes, estem competint amb les marques pròpies que tenen més marge, per tant, poden oferir més servei al mateix preu. És a dir, poden fer enviaments gratuïts, poden tenir més assistència, evidentment, sempre volen estar posicionades al principi. També estem competint contra models especulatius. Sabem de moltes empreses que han perdut molts diners perquè l'important no era treure beneficis i pagar nòmines, l'important era ventes, leads, likes, clients i a veure si algun inversor comprava l'empresa. Per tant, estem competint amb un mercat que és molt desigual, que és el mercat digital, on les regles de joc no són les tradicionals. I en aquest escenari, el comerciant diu, bueno, ja, jo com competeixo amb això? És obvi que la demanda està a tot arreu i, evidentment, amb una pandèmia, doncs encara més que mai. Nosaltres, breument, el 2015, vam obrir la primera botiga física, Experiència de Bé es diu, que bàsicament, quan vam obrir la botiga, el que vam dir és, si no volem ser un centre logístic, hem de pensar què podem oferir al nostre consumidor quan no hi ha producte, perquè el producte no ens pertany com a valor afegit a nosaltres, li pertany al fabricant. I què és allò que mai per internet es podrà oferir? I tenir experiències, tenir vida, tenir assessorament, tenir confiança, tots aquests elements que s'han anat comentant aquí, és el que ens representa. Tot el que no sigui això, som un centre logístic i ens queden 4 dies. I així és com al principi, com vam concebir-ho, és d'aquesta manera. Imaginem que no hi ha producte. La botiga té ànima, té sentit, té vida, o al final no. Si és no, doncs no obrim. I així vam obrir a Sabadell el 2015, vam obrir també a Vic, al Sant Cugat, i el 2017 vam obrir a Barcelona. I hi ha dues coses curioses que són molt estranyes, i és que en plena pandèmia, al desembre d'aquest any 2020, hem obert una altra botiga física a Granollers. Sí, hem estat nosaltres, sí, ho hem fet. I és curiós, i ho hem fet, a més, amb tot el convenciment, i a dia d'avui, al mes de pràcticament abril, us podria dir que ha superat inclús les nostres expectatives. És a dir, que a dia d'avui, al mes de març, ja va cobrir els seus costos. En plena pandèmia, en plena segona i tercera onada. I la natalitat, que és el nostre sector és el de la puricultura, venem puricultura, ha caigut un 23%, sortien les notícies desembre i gener. I no som aliens a això, òbviament. Doncs és molt senzill. Ho vam obrir amb tot el convenciment, ho vam decidir al mes de juliol en plena desescalada, perquè és una qüestió d'oferta i demanda. I al final, els que creiem que els mercats s'acaben equilibrant, doncs pensem que si hi ha una sensació de pessimisme durant la desescalada, de que els locals, els propietaris dels locals potser no llogaran un local, potser hi ha una oportunitat per negociar algo estructural, un preu estructural, amb una situació conjuntural, que aquesta situació, si pots negociar un 20% o un 30% menys en un moment determinat, et pot compensar la baixada conjuntural pròpia del propi mercat i de la pandèmia, però tu pots negociar un preu estructural, perquè al final sí que els creixements són a 2 dígits, evidentment, però el tamany del mercat segueix sent en botiga física. I hi ha molta més tendència a sortir que l'oferta marxi cap a la digitalització, per tant, va deixant espais encara, òbviament, encara és un mercat gran, al de la demanda. I mai havia muntat una botiga que en 3 mesos cobrís els seus costos. Tema de sumes i restes. És a dir, al final, quanta gent ofereix aquests productes i quanta gent la demanda. Clar que n'hi ha menys que fa un any i fa 2 anys, però l'oferta també ha crescut a ritmes més alts i ningú parla d'aquest diferencial. I, per una altra part, també sí que vam obrir una botiga online, un model d'una marca
de roba que vam comprar nosaltres farà un parell d'anys, que es deia Limo Bàsics, que també tenien botigues físiques i que era una marca amb certa ànima, que nosaltres érem clients d'ells, i vam pensar que també una integració vertical cap endarrere no era una mala opció. Vam treure la marca cap al setembre-octubre, i la idea era que fos digital native, és a dir, bàsicament, venda directa al consumidor final. És cert que està tenint una mica més de dificultats que no pas la botiga física, bàsicament perquè, clar, canals de comunicació, i més a dia d'avui, no n'hi ha tants, estan molt monopolitzats. Són Instagram, són Google... Clar, si de cop i volta, en plena pandèmia, tothom inverteix les seves, a nivell de màrqueting, tots els seus recursos en aquests canals, el preu puja i la rendibilitat baixa en picat. Si ara potser hi ha 10 vegades més de gent que ofereix producte, pot ser que un increment d'un 10, d'un 15% de consumidors, per tant, al final la rendibilitat baixa. Llavors, no és tan evident aquesta relació. Òbviament, la demanda, nosaltres hem d'estar en el món digital, és obvi, però és que a més a dia d'avui és indiscutible. La gran pregunta és com hi hem d'estar. Clar que hi ha models escalables des del punt de vista de ventes. Sí que m'agradaria fer un petit exercici perquè els que intentem ser pragmàtics, perquè hem de pagar nòmines en base a encertar les nostres decisions i no en base a opinions, sí que m'agrada mirar una mica els números. Jo, quan m'he de digitalitzar, i crec que ho comentàveu abans molt bé, doncs una mica com funcionen els números. Al final, els costos que acostumem a tenir són de lloguers, bàsicament, i de recursos humans. I al final queda un marge. El marge, vaig estar mirant dades l'altre dia, per exemple, de Media Market, ha baixat 5 punts del 25 al 20% en els últims 7 anys. O sigui, són 5 punts. El marge comercial. Amb aquests 5 punts de baixada de marge comercial, vosaltres sabeu com afecta directament això al benefici? Afecta d'una forma brutal. Jo igualment faré un petit exercici de... A veure si me'n surto. A veure si es pot connectar. Exactament. Això són 3 empreses del meu sector que van néixer digitals. Són 3 empreses que qui ja té nens les poden conèixer i criden molt l'atenció en aquest... Els meus companys no les veuen, però bueno. Bàsicament són una que es diu Bevitus, que la idea era que sigui un multimarca i a través d'una estratègia molt agressiva van néixer, a veure si recordo l'any 2011, i van fer un creixement brutal i espectacular. L'altre es diu Silla Cotxe Bebé, que es dedicaven a vendre sobretot cadires de cotxe, i l'altre es diu Tutete, que bàsicament es dedicaven a vendre xumets personalitzats. Són 3 models que van néixer digitals 100% i van néixer el 2010, 2015, en aquests anys. Llavors, el creixement de ventes ha estat brutal i diferent. I, evidentment, aquí, si algú hagués hagut d'apostar, tothom a nivell de ventes sabria molt bé on estarien, intuiria on estaria l'aposta segura. I això són les ventes. Però, com hem comentat abans, això d'aquí sí que mirava és la productivitat. Productivitat respecte als salaris. I quan €1 en salari, respecte a les ventes, quina productivitat en tenia. Suposem que els models online han de ser molt productius en aquests 2 aspectes, tant en costos d'explotació com en aquest cas com en salaris. No hi ha grans diferències, però igualment tenim 2 empreses, tant Silla Cotxe Bebé com Bevitus, que estan per sobre d'una tercera empresa. Recordeu que això, perdoneu, tiro enrere, és fins al 2017. Estan per sobre, en aquest cas, Tutete. I això a nivell de la rendibilitat per salaris, és a dir, quan generava cadascuna d'aquestes empreses per cada euro gastat en salari, quan generava d'ingressos. Doncs també, en aquest cas, Tutete estava a la tercera. Però, senyors, hi ha una tercera cosa que ningú explicava, que era directament el marge d'explotació. El marge d'explotació, els resultats d'explotació, tenim que Bevitus, que era una empresa que va passar a facturar 2 milions d'euros, 5 milions d'euros, 15 milions d'euros, 25 milions d'euros, estava perdent 2 milions d'euros anuals, 5 milions d'euros anuals ha perdut en aquest temps. I bàsicament,
dius, ostres, si ven més que els altres, no té una falta de productivitat de personal ni de comptes d'explotació, doncs per una realitat molt concreta, que és el marge comercial. Uns treballaven al 60% i els altres treballaven pràcticament a cost o al 15%. I al final no és sostenible. Per tant, sí online, òbviament, i el com fer-ho, aquesta és una mica el gran què. Al final, aquí sí que us fico els 2 últims anys que també estan publicats i, evidentment, quan no és sostenible, no és sostenible. I el problema que tenim al petit comerç, que sí que hem d'estar online, és com ser-hi, quadrant números. I quadrant números vol dir mirar marges. Marge, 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 marge i marge. I si treballem amb menys marge, dedicar-hi menys recursos. I al final, a l'online sí que hem de ser, però a dia d'avui, o almenys el sector que jo conec i cada un coneix el seu sector, és com a servei al consumidor, no tant com a centre de beneficis. Competir amb models especulatius o contra la marca pròpia que té més marges és molt complicat. Per tant, si hem de donar serveis, hem de mirar, quadrar números. La meva visió de l'online és crear una estructura perquè la pròpia estructura pugui financiar el servei de la digitalització i de l'omnicanalitat, però no com a centre de benefici. Si dona després benefici, fantàstic com a unitat de negoci, però no d'entrada com a model especulatiu, perquè tots els titulars ens parlen de ventes, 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 creixement, però ningú ens parla ni de l'oferta ni del compte de resultats. No estic d'acord contigo. Jo volia fer-te un parell d'apreciacions. Sí. La primera és que en el tema del comerç digital és molt important que us uniu els botiguers si voleu sobreviure. O sigui, no podeu anar fent la guerra pel vostre compte. Heu d'estar sota un paraigua de marca potent perquè llavors els costos seran molt diferents. I això implica, doncs, això mateix que comentàveu, però portar-ho en temes d'associacionisme, associacions de comerciants, unir-vos, perquè també hi ha un element propi de desconfiança entre els propis botiguers i això fa que no hi hagi sinergies per poder competir. Vosaltres no podeu competir ni el vostre competidor és Amazon. No és aquest el vostre competidor. Perquè els recursos que vosaltres necessitaríeu abocar a la xarxa per posicionar-vos, bueno, no... Sí, hi ha una barrera d'entrada que és important. És important. No hi era el 2010, les rentabilitats eren diferents i a dia d'avui és veritat, necessites un tamany mínim, sens dubte. Després, a nivell de competitiu, és veritat que ens hem trobat un nou enemic, que fa 5 anys era mínim, que era el tema de la marca pròpia. O sigui, quan una marca s'integra verticalment cap endavant i diu el marge que tu ja dones per suposar perquè era el teu únic canal, de cop i volta et salto i dius, mira, jo m'estava discutint amb una marca que volia que fes una implantació i que pagués jo i dius, jo no et puc donar benefici quan després m'estàs lluitant tu directament. Pero todo va según la forma que comuniques. Si tú cuando tú estás diciendo tengo que estar en redes sociales, tengo que estar en TikTok, en Facebook, en no sé qué, si tú tienes muy claro quién es tu cliente, comunicas de forma adecuada, vas a atraer a ese cliente hacia ti. ¿Qué pasa? Que normalmente lo que ves en comercios que dan el salto, que dices tú, que no saben cómo hacerlo, cuando dan el salto al negocio online, ¿qué pasa? Que siguen queriendo vender, o sea, su objetivo es vender. Esa es la clave. Si tú en lugar de querer vender ofreces algo más, o sea, ganas la confianza de ese posible consumidor y haces que pase por diferentes estados, ¿vale? O sea, elevas el nivel de conciencia, al final la consecuencia va a ser que compre. Si acaba confiando en ti, va a acabar comprando. Pero si tú de inicio quieres vender, está la gente saturada. Por eso no te funciona. El tema es que de entrada, a nivel de cuenta de resultados, tú incrementas costes. Y tú dices, bueno, ¿cuál es el objetivo? De moment incrementas Clar, costes. això també és un altre tema. Perdoneu, però perdoneu, el debat és superinteressant. Deixarem que l'Albert faci l'últim apunt i jo crec que si vostès estan interessats, el que hauríem d'organitzar és un debat molt més centrat sobre les avantatges i les desavantatges de la omnicanalitat. Serà un suggeriment que farem a Scodi perquè el plantegi, perquè de veritat que em sembla molt interessant aquests últims plantejaments que s'estan fent. Albert, et deixo fer una última puntualització abans de passar a les preguntes que ens puguin haver arribat dels assistents.
l'últim punt que resumeix això és la importància de la formació en retail. O sigui, no és obro la botiga i començo a vendre. Bàsicament és agafar la idea aquesta, que som empresaris de comerç. Per tant, algú que ha de gestionar d'una forma el més científica, correcta, amb números. Per tant, aquí hem tingut números, hem tingut temes de comunicació però ben feta, entendre el canal, entendre el consumidor, però sobretot això, vull dir, ficar-li formació darrere. Perquè veiem això, a vegades que ens podem fotre la gran patacada tant amb la botiga física com amb el negoci online. Per tant, la importància sempre de formar-nos i abans de prendre un pas, saber per què prendre aquest pas. Moltes gràcies. Passaríem la paraula a la Mercè per si tenim alguna pregunta a plantejar. Mercè, quan vulguis. Hola? Hola? Vale. Hola, Mercè, et sentim. Em sentiu bé, no? Vale. Bueno, més que una pregunta, tenim un comentari d'un dels assistents, que us el llegiré. Diu, més que una pregunta, és una constatació. Comerços com els mercats tenen més de 100 anys d'existència, casos com la boqueria, 180 anys, i han sobreviscut per l'adaptació constant. En aquest període, el consumidor ha viscut moltes transformacions i fins avui sempre ha tingut capacitat de resposta. Tot i així, no és incompatible en què l'adaptació actual passi també per incorporar sistemes d'e-commerce. Però crec que per només ser vàlid, només serà vàlid si el mercat físic continua viu. És una aposta per la omnicanalitat amb un pes específic per la botiga física, perquè els negocis que han nascut nadius també han fet moltes vegades l'opció de passar després a la botiga física. Aquí s'ha anomenat molt Amazon. Amazon ara té uns petits supermercats en què tot està automatitzat, però que existeixen físicament. Sí, però no és l'objectiu d'Amazon vendre en aquest supermercat, simplement és transmetre imatge. O sigui, és com la botiga d'Apple a Passeig de Gràcia. Al sector parleu de les flash chips? Sí, seria més aviat això. Ells saben que no són rentables, però dona imatge al fet que tu vegis que un consumidor pot entrar allà, triar els seus productes, sortir sense pagar, no hi ha cap ningú al supermercat, dona imatge. De què? Doncs de ser punter, d'estar en primer lloc a nivell tecnològic, és purament, no perquè hi hagi un benefici de tipus econòmic, és pura imatge. Jo us donaria un minut a cadascú de vosaltres perquè en aquest teòric combat i amb les condicions que ha viscut el retail aquest últim any, amb anuncis que és possible que fins a un 30% hagi de tancar les seves portes, com veieu la recuperació al llarg del segon semestre del 21, començaments del 22? Començarem per l'Albert, si us plau. D'entrada, un minut, com a argument final, recuperació la veig o s'adapten o es moren. Per tant, molta gent que ha caigut per al camí ha caigut perquè la situació era fotudíssima i no tenies prou múscul financer com que t'ha fet caure, però també molta gent ha caigut perquè no estava prou adaptada. Al futur i en defensa del comerç físic deixo dues imatges, la de la ciutat amb les botigues tancades i la de veure el teu concert preferit des de l'ordinador. I fins aquí. Moltes gràcies. Josep? Sí. Bé, també he de confessar que jo compro per internet, els meus proveïdors els hi compro i també compro coses jo per internet. Ara s'ha descobert. Que soc un raret, jo. No, ni molt més. Sí que veig que la clientela, almenys la meva, que identifico, aprecia el poder sortir al carrer, voltar, passejar i venir a fer el berenar. Hi ha hores que són les de berenar, les d'esmorzar, i a cada hora li hem de donar aquell producte. I com deia abans, jo estic molt tranquil, el pa nostre de cada dia i tots els nens venen amb un pa sota el braç, o sigui que jo aquí, Àngels Castella, tu. Moltes gràcies, Josep. Judit? Jo soc força optimista, perquè és veritat que almenys el nostre cicle és 7 mesos endarrere una mica de les onades de la pandèmia, jo tinc aquesta lectura, per tant, hi ha un moment en què hi haurà els nens no consumits, són nens que al final o no nascuts, que alhora probablement acabin de néixer. I a nivell de comerç i a nivell també per clausurar, absolutament també d'acord. Sí, s'ha de fer bé, ens hem de digitalitzar, però de forma
correcta i simplement posar l'accent... Perdó. Se'm sent ara? Sí, bàsicament posar molt l'accent, els que hem de pagar nòmines en euros, doncs enquadrar números i mirar els marges. I estan absolutament d'acord que ens hem de digitalitzar, entenent molt bé quin és el nostre client i com ens hi hem de comunicar. Dani. Yo estoy de acuerdo con el argumento que ha dado Albert al final. Creo que, como él, que vamos a ver muchos negocios cerrados, algunos van a aguantar, por suerte, y vamos a tener que ver muchos conciertos desde casa también, lo creo. Así todo, mi apuesta y nuestra apuesta por ayudar a toda esta gente, aparte yo soy una persona que valoro mucho el compromiso y la acción, y a toda la gente que nos está viendo ahora, sí que lo quiero decir, ¿vale? Que si sois personas que tenéis un negocio físico, queréis dar el salto a Internet o lo estáis haciendo y no sabéis cómo hacerlo, os pasa como hablábamos con David hace un momento, ¿vale? Yo me ofrezco de forma gratuita, o sea, os regalo a todos los que estéis viendo esto una mentoría, una asesoría 1 a 1 conmigo personalmente para ayudaros y encararos a que podáis lanzar vuestro comercio a Internet. Entonces, simplemente me escribís un email a formuladani7@gmail.com, que este es mi email particular, ¿vale? Y ya contactamos una videollamada y hacemos una hora de mentoría y os enfoco cómo podéis entrar al mundo digital. Sin coste ninguno. Esto suele costar 500 euros, para que lo sepáis, o sea, os lo regalo. Moltes gràcies per la teva aportació. Joan, tens l'honor de tancar el combat. Sí. Primer de tot, agrair al meu rival els cops que m'ha donat, que han sigut tots molt nobles, igual que la resta de convidats. La veritat és que ha estat un plaer poder assistir a la jornada, a tots els organitzadors, i dir que a mi m'agradaria realment que els dos mons convisquessin, entre d'altres, perquè som éssers humans i els éssers humans necessitem socialitzar-nos, però també un darrer argument que volia donar respecte al tema de digitalització. Aneu al tanto als comerciants que no us voleu per pròpia voluntat digitalitzar-vos perquè és un risc que correu molt elevat. O sigui, ni que sigui a nivell informatiu heu de ser a l'entorn virtual. Una altra cosa és que vulgueu vendre online o no vendre, però heu de tenir presència digital perquè si no és com si no existíssiu. I avui en dia, si no tens visibilitat, és que realment no existeixes. Bé, per tancar la sessió només ens cal arribar a la conclusió, que em sembla que és consensuada, de que els dos canals són útils i necessaris per assolir l'objectiu que suposo que té tot retailer i que té tot comerciant, que és vendre i tirar endavant el seu negoci prestant un servei als seus clients. Voldria agrair el to, la col·laboració, les magnífiques explicacions que ens han donat els dos púgils, l'Albert Vinyals i el Joan Morales, així com els seus col·laboradors, en Josep Baltà, en David Millà i en Dani González. I reiterar l'agraïment a Estrella d'Am per la seva col·laboració amb l'organització i amb la difusió d'aquest acte. L'únic que em queda per demanar és que hi hagi vacunació per a tots, que superem aquesta situació i que els esforços que vosaltres feu cada dia per mantenir els vostres comerços oberts, que són els que de veritat donen una identitat a les nostres ciutats, es vegin recompensats. Moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies a vosaltres.